Anem a parlar del binomi energia i territori. Això vol dir que parlarem de respecte pel territori, de reequilibri territorial, de població i territori, de sostenibilitat. Així que aquest binomi, que era un polinomi dels petits, es torna un polinomi dels grans, perquè abarca gent, abarca enginyers, sociòlegs. Comença a haver-hi una mica de varietat en el món que aquell que parlem d'energia. Per parlar d'aquest tema tenim la senyora Assumpta Ferran, directora de l'Institut Català d'Energia. Em sembla que és repetidora en aquesta taula, ho devia fer molt bé al matí i ara a la tarda repeteix. En Manel Romero, soci de Sud Renovables i delegat d'UNEF a Catalunya, els de la fotovoltaica, els que necessiten territori. En Pep Sala, investigador, director de smartgrid.cat i d'altres coses, assessor energètic. I en Jaume Morrón, d'Eolicat, els altres que necessiten territori per generar energia. Aleshores, anem a dedicar més o menys una hora a les presentacions, que són 15 minuts per presentació. La meva feina com a moderador serà al final donar-vos paraula i tenir una mica d'ordre, però n'hi ha una que és molt complicada, que és la de controlar els temps, sobretot segons qui hi ha a la taula. Som-hi, si algú se'n va molt de puesto, jo tinc previst declamar la llei del sector elèctric, l'he portat, la declamaré en veu impostada, així que sabeu a el que jugueu. El 155, no? Encara? Per tant, sisplau, Assumpta, endavant. Bé, jo, encara que serveixi només per avui, no parlaré 15 minuts, perquè ja he parlat molt aquest matí, però jo faré una reflexió sobre una altra ponència que hi ha hagut, la d'en Lluís Laguna. Jo us he de dir que m'ha sorprès molt positivament, perquè l'avantprojecte de llei de territori que nosaltres vam estar treballant no tenia res pràcticament del que heu vist escrit en vermell. Per tant, tot això s'ha introduït com a nou, per tant, ostres, benvingut sigui que la llei de veritat ja comenci a parlar d'energia, i això és estratègic i crític. Era una llei en el seu moment que parlava d'infraestructures viàries, de ferroviàries, aeroportuàries, però l'energia no apareixia. Ostres, ara hi és i és molt. Per tant, comencem bé. És cert, i això aquest matí també algú ha sortit, no?, que nosaltres insistíem molt en que les instal·lacions renovables són tan llestes, sobretot la del sol i el vent, que en el mateix lloc capten i produeixen. Doncs per què les hi hem de dir productores? Per què no els hi hem de dir captadores? Ja que tenen els dos noms i només n'utilitzem un. Aquest tema no era menor, i aquest era un dels temes que vam discutir molt amb territori, que això no ens ho van comprar, ja us ho dic ara. Però què era? Hi ha un dels apartats que parla de tot el tema de l'ús de recursos naturals, sobretot molt lligat a la mineria, que els permet, bueno, els hi dona doncs, una singularitat, que els hi permet ocupar el territori d'una manera diferent. Quan entraves a les instal·lacions renovables, com que les considera com de producció, no de captació de recursos naturals, doncs les posa doncs, com a centrals elèctriques, per tant, més una component industrial. I dius, home, per què en el fet d'anar cap a sota terra a buscar recursos naturals els hi donem doncs, unes qualificacions territorials rústiques més bones i quan es tracta d'anar a buscar recursos naturals cap a dalt els hi compliquem tant la vida, no? La resposta al final és doncs, perquè fa 120 anys que ho fem així, però més respostes no n'hi ha cap, no? Bueno, aquesta malauradament els 120 anys pesen i aquí encara no ho hem aconseguit canviar. Bueno, però Déu-n'hi-do les que hem canviat, Déu-n'hi-do les que hem canviat dins la llei. I és cert que n'hem de canviar moltes més. A mi em consta que molts dels que esteu aquí n'esteu patint una, que és un decret, no és una llei, de l'any 2009, que era d'aquests decrets que en el seu moment tenien sentit. Era algú que hem parlat també aquest matí, no? Quan veus que alguna cosa se't pot desendreçar molt, i tu preveus que se't desendreçarà, ni tan sols ha nascut, però ja preveus que se't desendreçarà, doncs ja endreço abans de començar. Vam endreçar tant abans de començar que pobreta no va poder néixer pràcticament. I ara costa molt de modificar.
Molt és moltíssim. Hi ha moltes conselleries diferents implicades, molts interessos diferents implicats, avui també us ho deia en Lluís Laguna, al final tothom demana per lo seu, tothom demana de tot, no? I aquests interessos costen molt de caçar, però aquí estem, haurem de ser capaços de tocar-ho. També aquest matí es comentava que és molt més fàcil tocar un reglament que no pas tocar una llei, jo crec que tots els que sou aquí sentats sabeu que això és el contrari. Les lleis a través de la llei de mesures es canvien molt ràpidament, els decrets s'han de canviar amb un altre decret, no hi ha un decret de mesures perquè ens entenguem, i això ho complica. És a dir, el procés de fer aquest canvi no és lent. És lent i té unes complicacions. I aquí és on estem, i llavors, esclar, això em consta que ho patiu i molt. Bueno, a veure si ara en aquesta propera legislatura això es va entenent més. Jo crec que la primera legislatura va sortir, que això el primer que va sortir va ser no i punt. Ara jo crec que el no i punt l'hem obert una mica. Ja no és un no tan tancat, no? Bueno, doncs, em refereixo al decret. El decret, de fet, no aprova el mapa eòlic, l'incorpora. El decret és del 2009, el decret és del 2002. Jo no sóc partidària d'en aquest decret tocar el mapa eòlic, perquè tocar el mapa eòlic és la caixa dels trons. I si obrim la caixa dels trons, aquest decret va per llarg. O sigui que no sé el que vulgueu, però els que esteu afectats, els que esteu afectats amb el tema, toquem primer el decret, toquem primer els concursos, toquem a la fotovoltaica aquestes paraules de contigüitat que fan que al final un no pugui fer res, no? Aquí és on haurem de treballar. Està identificat, està completament identificat. El que passa és que ara falta convèncer les altres bandes de l'important que és això. I aquesta jo crec que és la feina que hem d'anar fent, no? Quan estem parlant d'anar cap a les renovables, vol dir anar cap a les renovables també a Catalunya. No només a Aragó, que estan llançats, no? I aquí és on tenim, bueno, un tema com a país molt seriós de veure com l'afrontem. Possiblement la sort, i això ens ho pot canviar una mica, és que les noves maneres de finançar les energies renovables permeten que el ciutadà jugui. Potser si el fem jugar, no ho veuran tan malament. I aquí és on hem de veure com ho fem. I aquest és el que ens hi juguem, és a dir, està, jo crec, a les nostres mans veure com ho fem. I l'altra, i aquesta també m'agradaria dir-vos, tot i que jo avui sóc la que estic aquí, el tema de modificar, amb la profunditat que hem de modificar el model energètic a Catalunya, no anirà només de l'administració energètica. Va de país, s'hi haurà d'implicar tothom. Avui algú comentava aquí lo de el telèfon a casa de tothom a la Mancomunitat Catalana. Bueno, va ser un president qui va decidir que tothom tingués un telèfon a casa seva. És que potser va d'això, eh? Algú per sobre de tots que digui, escolteu, el món va per aquí i aquí és on tenim la feina per fer i en tenim molta, encarrilem, no? I que tothom alineï els seus objectius. Poder va per aquí. I llavors, si algú té un objectiu que quan troba la paraula contigo i al mig hi ha una carretera, això ja no és contigo. Bueno, interpretem, no? Doncs d'això anirà. Jo així ja, de moment ja paro. Moltes gràcies. M'has donat oportunitat de fer un tuit, almenys. Bueno. Si no... si no està el tuit, clar, ja no està enlloc. És que... entre tant, massa poc. Doncs Pep, si vols continuar, sisplau. Val. Per intentar provocar una mica, sempre, ja sabeu, els que... Preparo el tuit, que el repte que afrontem no és de transició energètica, sinó de transició de potència. Els combustibles fòssils ens han permès tenir energia, voluntat, altament concentrada durant milers d'anys i a voluntat. I els recursos renovables són fluents, en lloc de ser estocats, són de baixa densitat energètica, en lloc de ser altament concentrats, i a més el repte és deixar-los d'utilitzar, en lloc d'anar-los acumulant, com històricament hi ha hagut amb les transicions energètiques, que no és la primera que afrontem ara, sinó que històricament s'han passat moltes. Per tant, aquests tres factors, que és no additivitat, baixa densitat de potència i fluent en lloc d'emmagatzematge, és el repte de la transició energètica, que és transició de potència. I quan anem amb renovables, per simplificar amb solar, la constant solar són 1.000 watts per metro quadrat i l'única manera que tenim d'augmentar aquesta densitat és watts metro quadrat, per tant, una de les opcions és augmentar els metros quadrats,
que això és territori. I no hi ha més. És així de simple i així de dur. És a dir, transició energètica a recursos renovables implica consum ultramassiu de territori. I aquest repte s'ha d'afrontar de cara i no es pot amagar sota l'estora. Replanteja el model de consum, per tant, jo no crec en el model de Smart Cities entès com que tothom anirà a les ciutats, al contrari, si no podem mantenir els fluxos d'entrada i sortida, no, les ciutats no creixeran. Per tant, no només el territori com a proveïdor d'energia, sinó també com a receptor de consum. I el repte o l'oportunitat, que m'agradaria plantejar-ho en termes positius, és veure com reescrivim el pacte territorial en clau de país, sabent que la transició a renovables implica consum massiu de territori per infraestructures energètiques. I aquí deixo ja està el debat. No anem bé. Doncs va, debuta en aquest escenari i en Jaume Morrón, d'Eolicat. Jo també ho faré curt perquè ahir ja vaig avorrir el personal a la primera hora del matí, a més, però bé, una observació que ja vaig copsar ahir. A diferència d'altres coenercats anteriors, em sembla que estem començant a parlar bastant més clar. Bastant més clar. I això lliga també amb que el govern de Catalunya també va començar a parlar bastant més clar. El president va començar a parlar molt clar el 6 d'octubre del 2016, quan en el debat de política general va parlar per primera vegada d'energia seriosament en el Parlament. I va agafar aquest compromís, que és el primer pas que s'ha de fer. Un compromís amb la impressió que des de la indústria eòlica catalana tenim que va en sèrio aquest compromís, que és dir Catalunya ha de complir amb els objectius de la Unió Europea, 2050 100% renovable, 2030 50% d'electricitat renovable. Sense això ja podem plegar. I aquest és el ferro roent en el que nosaltres ens agafem. I després ens n'agafem amb un altre, que és la conclusió que trec jo una miqueta d'aquí, d'aquest del que vaig estar escoltant ahir. La pregunta era molt òbvia respecte a l'eòlica. Eòlica sí, però aquí no. Aquesta és la primera. Evoluciona una mica l'assumpte, el tema, evoluciona una mica. Eòlica sí, però així no. I l'última versió és eòlica sí, però aquests no. Aquesta també se sent. Es va sentir ahir amb una intervenció d'un alcalde. Què hem de fer? Obrir-nos de caves en el territori perquè se n'apoderin els de l'IBEX 35? Aquesta va ser la qüestió. És a dir, eòlica sí, però aquests no. I tots tenim culpa. Els de l'IBEX 35 segur que ho han fet molt malament. Ho dic en primera persona del plural, perquè dintre d'Eolicat n'hi ha d'empreses de l'IBEX 35. Jo hi afegeixo una altra pregunta que era la clau de la meva presentació d'ahir al matí. I crec que, en fi, mal m'està el dir-ho, però hi hem de reflexionar sobre això. I si no, què? I aquí la indústria comença a sortir de la closca, perquè la indústria és molt poruga, però després de no posar un punyetero megawatt eòlic a Catalunya des del gener del 2013, ens atrevim més. I aleshores diem, i si no, què? I aleshores és que jo, quan veig que comencem a portar-nos com a persones grans i persones responsables. És a dir, s'ha d'obrir realment el meló? Estic d'acord amb l'assumpte Ferran, no ho fem tot alhora, però, en fi, des del coneixement que tenim d'estar en temes eòlics a Catalunya des de l'any 1998, si no s'obren zones vermelles, l'objectiu que el president va expressar el 6 d'octubre del 2016 no s'assolirà a Catalunya. Doncs hem de veure com ho fem, i que seria la darrera qüestió
que jo plantejaria. Estem tots d'acord en el 2030, 50% de l'electricitat d'origen renovable a Catalunya? Sí, estem tots d'acord. Hem de veure com ho fem. El primer pas, desitjar, indispensable, és modificar aquest decret que no ens permet construir parcs eòlics de més de 10 megawatts. L'eòlica serà, sense cap mena de dubte, si és que volem assolir aquest objectiu l'any 2030, serà, sense cap mena de dubte, un actor principalíssim en el mixt energètic català de l'any 2030 i del 2050. No hi ha dubte sobre això. En el 2050 igual hem descobert quelcom diferent. No ho sé. Però el 2030 segur. Ha de ser un actor principalíssim. Per tant, hem de veure com hem de fer això. Hem de ser capaços de produir electricitat de manera massiva. El 2030, 50% renovable, implica com a mínim tancar dos reactors nuclears, que cada any fan 16 terawatts hora d'electricitat. És una barbaritat, això. 16 terawatts hora d'electricitat, cada any, una barbaritat. Per tant, necessitem producció massiva, per molt estalvi que siguem capaços de fer, la necessitem. I això ho pot proporcionar l'energia eòlica. Feta, probablement, per tothom que en tingui ganes, ubicada allà on sigui possible, amb tots els condicionants que vulgueu aplicar-hi, però sense renunciar, entenc jo, en les millors ubicacions que en aquests moments a Catalunya estan prohibides. Hem de veure com es pot fer compatible. I si això no és compatible, no tindrem, haurem de renunciar a l'objectiu i modificar-lo i a conformar-nos en un altre, que tampoc passa res, que tampoc passa res. Però si ens fixem l'objectiu, hem de poder desenvolupar tot això. I, en fi, ansiós de poder-ho debatre d'aquí una estona. Molt bé, moltes gràcies. I, per tancar, en Manel, des de la visió fotovoltaica, també territori. Exacte. Sí, em centro en fotovoltaica. Primer, un petit anàlisi d'en quin punt estem a nivell de potència. Tenim dades ja del 2017, a Espanya es van instal·lar 135 megawatts, suposa un increment de 2,5 vegades el que es va fer l'any anterior. A Catalunya no hi ha dades oficials, però creiem que estem amb uns números també semblants, hem passat potser de 10 megas a uns 25 megas. Llavors aquí les empreses sí que estan notant un significant creixement i estem tornant a incorporar gent, no?, que feia anys que al contrari havíem hagut d'anar a fora a fer feina o reduir molt l'estructura. I per tant, jo crec que la primera valoració és positiva de les perspectives del sector fotovoltaic, crec que són. Comencen a ser una mica bones, tot i que si ens comparem amb altres països encara estem lluny, i per tant hi ha molt a recórrer. A Europa, penseu que l'any passat es va créixer, o sigui aquest any 2017 es va créixer un 28% respecte de l'any anterior, per tant la fotovoltaica s'està consolidant com l'energia que més creix i el potencial que té també és molt gran. No? Quins reptes hem d'afrontar? Jo crec que la contraposició amb l'eòlica, que potser a nivell territori depèn molt d'un llarg recurs i del tamany de la planta i d'on s'ubica la planta. No? A nivell de fotovoltaica sabem que són plantes que poden ser molt petites i també poden ser molt grans. No? I el requisit bàsicament és que no hi hagi ombres, no?, que ens tapin les plaques. Per tant, tot el territori català té potencial per generar energia fotovoltaica on no hi hagi ombres. No? Això ens dona un potencial molt, molt important. També ens permet fer plantes molt petites, per tant apropar-nos molt a punt de consum i també fer plantes molt grans. No? Jo divideixo la tipologia de plantes en quatre. No? I així com també crec que no només en fotovoltaica ho hem de basar tot, sinó que hem d'anar cap al 100% renovable hibridant-nos o combinant-nos amb altres tecnologies, també en fotovoltaica no podem anar només amb un tipus de plantes ni pensar només en autoconsum, sinó que podem plantejar quatre quadrants de plantes, un quadrant amb sobrecoberta d'instal·lacions petites domèstiques de pocs quilowatts, un segon quadrant també sobrecoberta amb plantes ja industrials de diversos centenars de quilowatts que també s'estan fent. Llavors anem al tercer quadrant, que seria sobre terreny, petites plantes de 2-3 megas ocupant doncs, 3-4-5 hectàrees.
que aquí doncs, tenim algú de Som Energia que ja comença a fer aquest model de negoci d'augment fora de Catalunya, esperem que comencin a fer aquí també, i el quart quadrant que seria fer grans plantes fotovoltaiques sobre terreny. Per tant, necessitem aquests quatre quadrants i tots quatre tenen unes necessitats específiques i uns reptes diferents. No? Tenim una normativa que en el cas d'autoconsum, com sabeu, no és gens bona, diguem que és de les pitjors que hi ha a nivell mundial. S'ha parlat molt, i crec que potser un error del sector és que ens hem centrat molt en el peatge, l'impost al sol, i a dia d'avui aquest, jo crec que coincidim amb el sector, que no és el pitjor que té la normativa, sinó que quan planteges els números d'impost al sol doncs implica un retorn de la inversió una mica més llarg, però no és un impediment per fer les inversions, i ho demostra quan anem a les empreses o als usuaris, els hi plantegem els dos escenaris. També que no afecta a qui té contractat menys de 10 kW, per tant això és un nombre molt important de gent que no li afecta l'impost al sol, i en aquells que li afecta, doncs, com us dic, ja ho compren, o sigui, ja et diuen, bueno, si estem parlant de llarga uns mesos, doncs estic d'acord, fem-ho. No és aquest, per tant, el principal problema que té a nivell normatiu, sinó que és la complexitat de tramitació que tenim i també la complexitat de posar equips de mesura, que això amb instal·lacions sobretot de més de 100 kW pot fer que sigui inviable fer una instal·lació. Per tant, aquí hi ha un repte normatiu que també crec que a Catalunya també podem fer coses. I el tema de les subvencions, des del sector fotovoltaic volem reivindicar que ja no demanem subvencions, no ens cal, perquè com sabeu, doncs, la baixada de preus fa que ja sigui una tecnologia que pot competir a preu de mercat. L'únic on veiem que sí que pot ser bo és la subvenció en bateries, com vam tenir l'any passat, i això creiem que ha fet animar molta gent i fer veure doncs, que les bateries són viables i bueno, que amb l'ajut econòmic de les subvencions ens poden ajudar a fer-ho. No? També està fent ara un efecte també negatiu, que és que la gent s'està esperant a que surtin les subvencions, per tant, fins que no hi hagi govern doncs, tenim moltes ofertes parades, però bueno, centrant-nos en la fotovoltaica, com us dic, no volem dependre de subvencions. Què més? Apuntar-vos. Hi ha hagut iniciatives des de la Generalitat o l'ICAIN que valorem molt positivament, com és la taula d'autoconsum. Això creiem que està sent un instrument molt, molt útil. També ens trobem que les conclusions o les decisions que es prenen aquestes taules tarden molt a arribar, doncs, en el cas de les distribuïdores, que en teoria han de permetre facilitar els tràmits, doncs no tenim la rapidesa o la fluïdesa perquè això es noti. La gent ens diu, però això no es va aprovar a la taula? Sí, però el tècnic de zona encara no li ha arribat. I què més dir-vos? No sé, crec que apuntar aquesta dada, que estem creixent doncs, dues vegades i mitja més o menys respecte a l'any anterior, però encara, per exemple, Espanya 130 megawatts, però Holanda, penseu que l'any passat en van instal·lar 850 megawatts, un territori molt extens i molta radiació, com sabeu. No? Per tant, hi ha un potencial enorme. El Pep deia abans que necessitem territori, està clar, però jo crec que si combinem aquests quatre quadrants que us deia, aprofitem les teulades, aprofitem inclús les façanes, fem instal·lacions més en territori més petit, hi ha prou potencial i al final crec que hi ha estudis que et diuen que utilitzant només un 1% del territori, amb això ja podem arribar a, em sembla que era uns quasi 30 gigawatts de fotovoltaica. Per tant, jo crec que no estem dient que volem ocupar tot de plaques, es necessita territori, però crec que potser no és el principal problema a dia d'avui, sinó que és més de tràmits i que ens deixin fer les plantes. No? I ja està, Santi, crec que no m'allargo més, potser també més al debat. Moltes gràcies. Berenarem aviat. Vinga, doncs aleshores, preguntes que sorgeixin, sisplau. Sí, sí. El dret al sol del cel dels edificis. Perquè, esclar, si els arquitectes els demanem que facin edificis d'energia zero i, clar, preguntaran, i on és el sol? Si no veuen el sol del cel,
comencem malament. No hi ha més preguntes ara mateix. Assumpte? És que la pregunta, quina és la pregunta exactament? No, és a dir, hi ha països. Sí. En una temporada vaig viure un carrer de Casablancs, doncs que l'ordenació era així, tots els edificis veien el sol. O sigui, tu en un carrer hi havia, no hi havia façanes a banda i banda de carrer. Hi havia una façana, que era la quina veia el sol, i després a l'altra banda doncs, tenies accés d'això. Doncs vol dir, totes les façanes de l'edifici i les cobertes veien sol. I això es pot dir, i d'altres ciutats, França també, això es pot conceptualitzar com el dret al sol dels edificis. D'acord? Aleshores, però és que no sé, no he captat si això quedava contemplat en la llei. No. No ho dic perquè... No. El que no sé és si això sobre la llei d'arquitectura, ho desconec. Hi ha una altra llei que podria ser. No, és que... Ja està, no, ja està contestat. No es contempla. En aquesta no. Hi havia per allà, al darrere, a la teva esquerra, sisplau. N'hi havia... Ah, és resposta. A veure, és un tema de planejament urbanístic, per tant la llei d'urbanisme això ho hauria d'incloure i està més que demostrat que si tu en l'ordenació dels edificis els orientes com toca, doncs a grosso modo pot haver-hi entre la biografia que he pogut llegir un 15 o un 20% d'estalvi energètic perquè estan molt ben orientats. I això és bàsic, és a dir, aquest tant per cent, que ja és una xifra bastant important, doncs ja neix des de com orientes els edificis. I això hauria d'estar obligat per llei. I, per exemple, també hauria d'estar obligat per llei que un tant per cent de tots els edificis que s'han de construir doncs fossin passants, és a dir, orientació nord-sud. Per tant, la tipologia de 4 habitatges per replà, on 2 estan a sud perfectament i 2 a nord, doncs no hauria d'estar contemplada. O almenys, no puc dir prohibit al 100%, però sí que des del planejament urbanístic es podria dir un tant per cent d'habitatges han de tenir aquestes condicions. I jo, com a arquitecte, estic absolutament convençuda de que el planejament urbanístic és una gran eina per tenir en compte totes aquestes històries. Des del planejament més superior fins a un POUM. Val? Llavors, simplement és un tema de, bueno, ho sento, però de voluntat política doncs, de fer efectiu això, que ja entenc que a vegades és molt difícil perquè hi ha molts interessos pel mig, però diguem que ens hi va el país ara en aquests moments. Jo responc com a arquitecte, vull dir, i que moltes vegades em trobo amb que com a professional he de fer mans i mànigues per justament arribar al sol. Hi havia per allà. Hola. Jo entraria un altre tema que bueno, amb el moderador suposo que estarà d'acord, que és tot el tema de distribució. Que un dels punts importants de canvi de la transició energètica és la distribució. O sigui, com es distribueix l'energia ara que es pot generar distribuïdament, la consumim distribuïdament i això implica tot un canvi en el sistema de distribució que inclou un canvi en l'emmagatzematge, que és el que fem nosaltres, i amb tota la concepció del sistema elèctric que dèiem abans, no? I trobo que això no està, bueno, que és un dels temes que costarà més perquè això implica i ens imposa a tots nosaltres de participar-hi amb la generació, amb la distribució i amb la gestió i la regulació d'aquest sistema. I en paral·lel tot el tema de distribució de gas, perquè aquí s'ha obviat el gas, perquè el que hem perdut la companyia catalana de gas ja no és catalana, ja no sé el que fa, però home, tota la vessant de la xarxa de distribució de gas que existeix i que és prou bona i que hi ha la possibilitat o no de convertir-la o parcialment en biogàs, jo crec que és un tema que també s'ha de treballar i veure què passa en aquest sentit. I això més, si el gas es pot aprofitar, sí que ens permet també tancar d'onades nuclears, perquè actualment ho podríem fer, encara que aquí jo crec que si s'aprofita el gas es pot tancar ja nuclear. Jo sóc el moderador, però sóc distribuïdor i per tant, per al·lusions, la distribució és un sector regulat i com a sector regulat hauria de tenir molt clar que es deu al ciutadà, que és l'únic que paga factures. Aleshores,
És un sector que necessita evolucionar molt ràpidament cap a xarxes descentralitzades, intel·ligents, per donar servei a la generació distribuïda, sigui renovable o no. Per tant, és imprescindible. I és que tinc davant en Pep Puig, que li vaig llegint com li va la vida amb el seu molí de vent, perdoneu, amb el nostre molí de vent. Jo m'imagino que la majoria d'aquí som copartíceps del molí, i quan va explicant la realitat i de quins són els obstacles, que resulta que no és ni el capital ni el territori, doncs és trist. Per tant, el sector s'ha de posar a treballar i s'ha d'enfocar en allò que se li demana, no en allò que li agrada. Per tant, i de gas, em sap greu, no sóc capaç de dir res. Jo, Montserrat, aquest matí he comentat la presentació que he fet, i durant una estona he fet veure que jo era Thomas Edison, i a partir d'un moment ell marxava perquè deia, nois, ja us ho fareu. En el moment en què deia ja us ho fareu, en realitat el que està dient, toca reinventar la xarxa, nois, que jo vaig néixer al segle XIX. D'això va, estem a la xarxa inventada per un senyor del segle XIX i que pràcticament no ha canviat en res. Santi, heu fet alguna petita modificació, heu incorporat un noi de telecos, però vull dir que a part d'això, poca cosa de més s'ha fet. Hi ha una cosa que és molt certa, que si les xarxes es dissenyessin avui, no s'assemblarien gens a les que tenim, que són herència d'una història i que ja les hem pagat, per tant ens hem de plantejar què en fem. Però el cert és que si avui, diguéssim, no n'hi ha senyors enginyers, sociòlegs, ambientòlegs, etc., posem a dissenyar una xarxa per la realitat d'avui amb les tecnologies que coneixem avui, no serien com són. Per tant, s'ha de fer una evolució, però diguem, som-hi. Us vull transmetre l'experiència que ens va explicar un col·lega noruec. En una població comença una construcció d'un edifici de 200 i pico llars. I aleshores fan el típic, arriba un al matí i diu, mira, allà comencen a fer un edifici, diu, ja vindran, sóc el distribuïdor. Van pujant, no han vingut, ja vindran, i no hi van anar. Aleshores, un dia sí que hi van anar, amb l'edifici acabat, i els hi van dir, mireu, tenim geotèrmia, tenim solar, tenim, per si durant 5 dies no hi ha sol, necessitem un subministrament d'emergència. A Noruega no es paga terme de potència, tot el preu va amb l'energia. És a dir, els hi van anar a demanar que fessin un subministrament perquè possiblement mai ingressarien ni un ral. Amb això, per un distribuïdor, això pica. Total que a la primera promoció que en aquell poble es va posar en marxa, el dia següent ja hi eren, puguem fer alguna cosa per vosaltres? Vull dir que el sistema o canvia, no hi ha gaire volta de fulla. Però bueno, hi ha inèrcies, dissortadament. Són empreses molt intensives en capital, amb inversions molt importants, i per tant costa el canvi, però vaja, és inevitable i és necessari, perquè si no tindrem unes xarxes de distribució que no correspondran a les necessitats de la generació que serà distribuïda sí o sí. A casa nostra fa anys que parlem de l'efecte IKEA. El dia que IKEA vengui placa solar se n'acaben les tonteries. Tothom es llegirà com muntar-les i ningú mirarà l'última pàgina, que és aquella de la multa de 300.000 euros i no sé què no fas. No? I n'hi haurà i punt, i això passarà. Per tant, tenim l'obligació i la necessitat d'estar preparats. Sí, en aquest sentit és interessant, agafant una mica de perspectiva històrica, el canvi de terç del debat. És a dir, fins fa molt poc, i molt poc potser són 12 mesos, 24 mesos, 36 mesos, el debat era renovable sí o no. I avui aquest debat s'ha acabat. Aquest debat s'ha acabat. I per tant, des de les organitzacions socials, polítiques, etc., clar, hem de sortir d'aquesta zona de confort que era la de reivindicar 100% renovable, perquè això ja ho tenim, i hem de començar a lluitar per com desplegar-ho. Perquè la qüestió està en el com, no en el què. Dada de referència, ENSOE, Associació d'Operadors del Sistema Europeu. Planificació de xarxa elèctrica a 10 anys. Per l'estat espanyol, un dels escenaris, 47 gigas de solar, nous, bueno, totals. Per tant, dels 4 actuals, els 47 són 42 gigas més. El 2030, dividit per 12 anys,
3-4 gigas anuals, que és el ritme que es va fer el 2007 en ple boom. I això no ho diu Greenpeace, ni Som Energia, ni ho diem els que hem estat sempre amb solar. Això ho diu l'Associació d'Operadors del Sistema Elèctric Europeu. Per tant, si acceptem la quota alíquota de 20-25% de consum d'energia a Catalunya de 40 gigas, això ens posa en un escenari de 8-10 gigas de solar només a 2030. Llavors, com ho fem? No hi ha per reivindicar aquest fet, sinó com ho fem perquè passi. És a dir, és allò de dir, vés en compte amb el que et demanes, no sigui que t'ho donguin. Ara ens ho han donat. Val? Per tant, tenim la responsabilitat de fer-ho. És a dir, no defugim. No defugim. És a dir, com ho fem? I evidentment hi haurà una combinació des de centralitzada, aïllada, desconnectada de xarxa, passant per subhastes, per gent que vagi a mercat, PPAs grans, PPAs petits, agregació, autoconsum compartit, autoconsum i gent desconnectada. O sigui, la suma de tot, tenim l'oportunitat de, a 10 anys, 8-10 gigas. 8-10 gigas, a un euro al watt, són 10.000 milions d'euros d'inversió que tenim davant els propers anys. Bueno, he fet els números molt ràpids, però suposo que van per aquí. Eh? És a dir, 10 gigawatts, 10.000 milions de watts. M'explico? És a dir, i des de l'òrgan planificador suprem, permeteu-me la... Ja s'ha dit que sí. Aquest és el pla de treball. Per tant, no perdem el temps discutint això. Anem a la part executiva. És a dir, com carai ens ho fem perquè això puguem captar aquesta inversió al territori. I aquesta és la mare dels ous, és a dir, anem a la part pràctica. Anem a la part pràctica. Com hem de desenvolupar mecanismes de PPAs, d'acords entre consumidors i productors? Perquè les subhastes no cauran a Catalunya. Les subhastes aniran als llocs amb màxima radiació o amb màximes hores de vent. Per tant, sud o nord-oest. El transport el pagarem entre tots. Per tant, clar, és un factor discriminatori des d'aquest punt de vista de localització. És a dir, com ens ho fem per captar aquests 10.000 milions d'inversió a Catalunya els propers 10 anys? Això són llocs de treball. Això és feina, això és producció local, reducció d'emissions, millora d'eficiència, compliment d'objectius. I aquest és el marc mental en el que ens hem de situar. Aquest és el marc mental. I anar al gra, perquè mentre discutim, que també cal, no fem. I cal discutir, però cal fer. No? I aquest és la sensació, no?, de que no acabem d'arrencar, no ens ho acabem de creure, que això va per aquí. No? I és que això va per aquí, ja està decidit. I hi ha desenes, centenars de megawatts avui en dia pendents de permisos per operar al mercat lliure. Per tant, si nosaltres no ocupem aquesta quota, tranquils, que algú l'ocuparà per nosaltres. I com que la planificació és node únic, complirem els objectius. És a dir, tenim la responsabilitat d'exercir com a país i tenim l'oportunitat d'exercir com a sector i com a administració i com a ciutadans en el sentit de fer que això passi. I aquesta és la tessitura en la que hem d'alinear els esforços. I aquest és un missatge claríssim. No? Ho tenim aquí, ho tenim a tocar. Ho hem de fer. Jo discrepo respecte a que a Catalunya no pot caure res. A Catalunya pot caure. No, pot caure molt més. Sí. Pot caure moltíssim. El que passa és que Catalunya no està preparada. Però depèn dels catalans preparar-se. 3.000 hores de vent a Catalunya hi són, sí, anuals equivalents, a molts llocs. El que passa és que en l'any 2000 i en l'any 2002 aquestes zones es van pintar de vermell sense estudiar-les prou. Què sabíem el 2000 i el 2002 de la interacció de la bifauna amb l'energia eòlica? Què sabíem? Sabíem el que passava a Alta Montpasa, Califòrnia, que en els anys 80 es van instal·lar unes màquines petites de 25 metres d'alçada amb torres de gelosia al mig d'una zona de nidificació de rapinyaires i que queien les rapinyaires com la neu aquests dies a la Vall de Boí. Però clar, això no es pot extrapolar a màquines que tenen 140 metres d'alçada i que giren a unes velocitats molt més lentes amb unes pales de 50 metres de llarg i amb torres troncocòniques híbrides de formigó i acer. No té res a veure. És a dir, estem treballant de la mateixa manera que tenim una xarxa del segle XIX, a Catalunya estem treballant una zona
d'exclusió eòlica única en el continent europeu, única en el continent europeu, amb el coneixement inexistent sobre interaccions avifauna aerogeneradors de l'any 2000. Barrejat això amb què en els eòlics se'ns va posar en el mateix sac que la Enron i el trasbassament de l'Ebre, i per compensar les agressions ambientals i territorials que significava autoritzar a Mora un cicle combinat d'una empresa mafiosa nord-americana o xuclar l'aigua de l'Ebre per alimentar uns regadius desaprofitats i poc rendibles de Múrcia, ens va posar nosaltres a dintre, protegint l'espai natural català. Doncs aquesta situació és la que hi ha ara, en aquests moments, a Catalunya. I això fa que els 90 megawatts que Gas Natural Fenosa té a la Terra Alta, en zona blanca, en una de les poques zones blanques de Catalunya on hi ha 3.000 hores anuals equivalents de vent, sense prima de cap tipus, probablement, i tant de bo no sigui així, però em temo que serà així, probablement no es materialitzaran perquè no hi haurà les autoritzacions en el seu moment quan es necessiten el 4 d'agost, per poder estar a dintre de la llista de parcs que Gas Natural Fenosa dirà al ministre: senyor ministre, aquests 90 megawatts s'incorporen a la subhasta. Això passarà. I a Catalunya n'hi ha forces més d'aquests, de la mateixa manera que hi ha, i el Manel ho sap bé, per cert, Manel, hem de canviar el document, perquè Red Electric ens diu que hi caben 8 gigawatts a Catalunya, fotovoltaics, i nosaltres només n'hem posat 3,6, tu. I m'he de mirar els eòlics també. Perquè, 20 gigawatts. Clar, és un repte extraordinari, però que bueno, les opcions hi són. Hem de preparar-nos. És que pensem que 47 gigas de solar amb una demanda punta que no supera els 40, vol dir que hi haurà hores que tota l'energia elèctrica a l'Estat serà d'origen exclusivament solar. Correcte. Això és el que estem parlant al 2030. I lo fort d'això... I això és el debat, eh? I lo fort d'això és que l'ENSOE fa anys que ho està posant, això, a la seva planificació, 10 anys. Fa anys, de la mateixa manera que està dient que França tancarà les nuclears, fa anys, a l'ENSOE, clar, doncs ho està... I aquí, escolta, s'ho mira poca gent, això. Sí. Red Elèctrica segur que s'ho mira, perquè n'és membre. I segur que porta la informació elèctrica d'això. Dels 47 gigawatts d'aquests solars fotovoltaics, no se'ls ha inventat un holandès ni un belga. No. Se'ls han inventat a Madrid, a Majadahonda se'ls han inventat. Els de Red Elèctrica, clar. I 2,5 gigawatts d'emmagatzemament. Exacte. Doncs clar, aquest és l'escenari, és a dir, aquest és l'escenari. I això, perdona, això, perdoneu que hi ha tota aquesta voluntat, però la realitat és que jo ahir vaig ser en una seu d'una multinacional catalana per parlar de punts de càrrega de vehicles elèctrics i quan vam acabar, dic, quants metres teniu? Diu, 6.000, dic, home, i plaques? I diu, i em diuen allò que estem tots tan cansats de sentir, diu, no està prohibit. Demà el Manel va demà a la tarda a visitar-los, però compte, vull dir que hi ha regulació, hi ha allò que hem parlat tantes vegades, és pitjor un esborrany d'un mal decret llei que un decret llei. Aquest ha fet molt mal i això ens ho trobem permanentment, de la gent que es pensa que està prohibit. Hi ha teulades per ahí immenses, perdoneu. I després hi ha un altre efecte amb això, que abans ha sortit en alguna de les presentacions que sortien el número d'anys, el noi que venia de Sant Cugat, que explicava el projecte de Sant Cugat, el número d'anys que es necessitava en funció del tant per cent que tu volies tenir de guany a l'any per retornar la inversió. Llavors, per exemple, sortia el cas de que si ho feies a 15 anys, doncs tenies un 5% només d'estalvi. Evidentment, si anem a més anys, però clar, algú ha de fer una inversió que pensa en un mínim de 15 anys. Aquest és un altre dels hàndicaps. Hi ha molt pocs industrials a Catalunya que tinguin grans teulades que quan els hi parles de 15 anys el primer que fan és fugir. Aquest és un altre dels hàndicaps. Això passa el mateix a l'administració quan parlem de sistemes d'eficiència energètica, que si els volem pagar amb l'estalvi, dels 12 anys no baixa res. Però hem de començar a entendre
Estem més a baix per això, no sé aquests números, estem en números de 7, 8, 9 anys de retorn. L'altre dia ens sortia d'un estudi que vam fer que eren de nivell de 12 a 14 anys, clar, bueno, però són uns números que són grossos i que potser hem de començar a entendre que estàs invertint. A veure, això en el seu moment, quan vam començar a posar llums eficients, la incandescent era molt més barata, compraves l'energia per avançat. De fet, estan apareixent models de negoci on la manera de finançar-se és amb la compra d'energia per avançat. Bueno, és que potser hem de començar a plantejar nous mecanismes de com interpretem tot això, no? Si ho interpretem a la clàssica, els 3 anys d'haver retornat la inversió no farem res. Aquesta és la clàssica. Però el tema és de finançament, és a dir, qualsevol inversió en tecnologies convencionals de generació no s'amortitzen per sota 25 anys. I aquest és el marc. Per tant, 10 anys, 12 anys, 15 anys és excel·lent. Absolutament d'acord. Per tant, s'ha de canviar el relat. Aquests 25 anys els feia una gran empresa que els posava en el teu rebut elèctric i sabia que durant 25 anys t'estaria cobrant. Però això és un tema de finançament. Ara és algú que no cobrarà a través del teu rebut elèctric perquè és un altre món. Però per això és el tema de finançament. Un moment, taula, tranquils, sisplau. No, jo vull fer un parell d'aportacions de dades. Hi ha d'haver gent que es preocupi de modificar el pla eòlic, de modificar els decrets, de modificar totes aquestes lleis que ens ho posen tan difícil. I hi ha d'haver gent que busquem la manera de, amb el marc que tenim, fer coses. És molt important tenir casos d'èxit, com el que tu deies, d'un edifici que s'aïlla de la xarxa, llavors la xarxa ve i modifica el seu comportament perquè veu que hi ha una gent que fa coses que no necessiten ells per res. No? Llavors, això és molt important. Llavors, des de Som Energia ho intentem, de fer casos d'èxit allà on podem, no? I és una de les maneres, i és molt important també trencar els esquemes de la gent que ens hem dedicat a fer energia, no? En el sentit que quan nosaltres fèiem eòlica, a Ecotècnia, a Alstom, a promotores normals, doncs es buscaven uns rendiments d'aquella inversió que no tenen res a veure amb els que treus ara. Llavors, quan veus uns papers ara que dius, no, ostres, és que el rendiment només és un 6%, què vol dir que només? És molt, un 6%, no? Llavors, hem de una mica trencar aquests esquemes que quan vas a un banc, no, home, si jo feia projectes que tenien un 12, un 15 i més, no? I ara no, això no t'ho financiaré, que només és un 6. Doncs hem de buscar maneres d'esquivar totes aquestes coses, no? I volia portar una dada només d'aquesta setmana passada, estem mirant de fer projectes eòlics també des de Som Energia, i ja ens ha passat d'anar a un fabricant que ens digui que tota la seva producció a Espanya està ocupada fins a l'any 2021. D'unidó, eh? No sé si serà veritat que es faran totes aquestes megas de la subhasta aquesta en la que nosaltres no hem participat perquè no hi creiem, però comencen a passar coses d'aquestes, no? I quan va sortir el tema de subhastes va haver algú que digui... El mercat interior, o no t'ho va dir? Van dir tota la producció per Espanya, estava tancada fins al 2021. Mercat interior. Sí, ja va haver un moment que van dir que potser el coll d'ampolla serien que no hi haurien grues per muntar tants molins a l'hora. És possible. Bueno, estem en escenaris molt raros, que de sobte tot es fa de cop, tot es fa a rauxa i s'ha de fer pues això, distribuït, poquet a poquet, ben fet, amb petits beneficis i amb participació de la gent. Tot això és molt important que ho anem implantant. No? En Pep havia demanat... Sí, jo he demanat, he aixecat la mà demanant la paraula, ha sortit el del període de retorn i venia dels 10.000 milions que ha parlat Pep Sales per fer els gigas necessaris en 10 anys i jo, mal educat, he dit bastant menys que el forat de CaixaBank que es va fer en 3 setmanes. Bueno, és perquè i ara ha sortit, ja ho heu dit, però ara ho refermo, és un problema de model de financiació. És a dir, el senyor que té una planta que fabrica butaques no és especialista i no farà una inversió a la teulada per a 15 anys. Però sí que una empresa agregadora en el seu polígon o un model de financiació com el KfW alemany, que a més és públic, sí que li farà, perquè les hipoteques es donen a 25 anys i a 30 anys les hipoteques d'un pis. Doncs escolta, una instal·lació solar que dura 20-25 anys, es pot finançar a 15 anys. Per tant, el problema del model de financiació està molt al darrere de tots aquests problemes. Rat, per allà al darrere. No, una mica explicar els números aquests. Els números que hem presentat de Sant Cugat eren buscant l'òptim de la instal·lació
amb una amortització tècnica. Llavors, veure amb una amortització més curta, aquell òptim que donava una... Si volies amortitzar menys temps, el que sortia. Evidentment, com deia el Manel, si allò era amb bateries i agafant energia per la nit, etc. Llavors teníem un temps molt llarg, gairebé tot el consum d'aquelles instal·lacions eren renovables. Clar, si tu el que vols és instal·lar fotovoltaica sola i no pretens fer tota la fotovoltaica de tota l'energia, és molt més, es recupera molt més ràpid la inversió. Era una mica el concepte que nosaltres estàvem plantejant de fer un canvi de model intentant passar quasi tot autoconsum, inclòs a la nit, i per poder posar l'estructura d'amagatzematge i ser semi-autosuficients per poder fer connexió, bueno, amb connexió amb la resta, però que és el canvi de model, no? És tant una mica per explicar el context, que no ens contradim i que no surtin aquestes... Però des demanava un segon, Manel? Sí, no, per complementar això, amb 4 mesos amb tema bateries. De fet, és un dels reptes que tenim. Ara estem, on fem instal·lacions, moltes vegades no ocupem totes les cobertes. O sigui, abans, quan fem instal·lacions al 2008, quan hi havia les primes, per defecte omplíem tot de plaques i tot es generava, s'injectava la xarxa i tot es venia, no? I tenies assegurat els ingressos, no? Ara amb autoconsum, no? el que mirem és quants metres quadrats tens, vale, molt bé, però primer mirem el teu consum, analitzem quin consum tens i ho dimensionem en base a l'autoconsum directe. Ho dimensionem en base a l'autoconsum directe i ens acostuma a passar que ocupem només un terç de la coberta, no? Però ja tenim ganes d'això, que puguem, amb aquests retorns que comentes, que sí que sense bateries estem per sota dels 10 anys, podem estar 8 anys, però a la que hi posem bateries se'ns en va això, 12, 15 anys. No? Per tant, moltes empreses em diuen, no, quan baixin els preus, tu, anem a ocupar el 100% de la coberta i anem a acumular aquesta energia. És el repte, jo crec, que és acumular o compartir l'autoconsum compartit. De fet, ara d'aquí poques setmanes hem de legalitzar la primera instal·lació d'autoconsum compartit. Jo crec que la que es comenci a valorar els excedents també crec que això ajudarà a que puguem créixer. Amb aquesta instal·lació d'autoconsum compartit, aviseu, hem de fer una festa. Vull dir, fa quants mesos que en parlem i n'hi ha una. I ara serà... Sí, per tant, serà important celebrar-ho. La primera d'Espanya, sí. Quin és l'autoconsum compartit que m'he perdut? La Luz. La de Rubí. Sí, la de Rubí. Ah. Aquí a Endesa ja hem acordat un esquema de mesura. Sí, ens hem posat d'acord. Sí, a veure, era una saltar una mica l'escala. Aquest matí s'ha parlat d'holística i resiliència, i són dos termes molt interessants. Holística, doncs, és aquesta visió transversal de la complexitat que té el tema energètic, no? I la resiliència és crear àmbits, diguem-ne, doncs, que puguin sobreviure a determinats moments de crisi, no? Llavors, vull fer una mica una reflexió potser més cap amunt, i és que és interessant veure el problema amb tota la seva globalitat, no? Perquè, a veure, ens estem aquí ara enfrescant i estem parlant de coses molt, molt interessants, però, per exemple, a mi em preocupa molt és que l'actual petjada ecològica que tenim, planetària, és de 1,5. Val? Es veu que de la petjada ecològica, si mires la biografia, doncs el concepte, el vector energia, doncs, en funció si és d'Espanya, d'Europa o a nivell mundial, doncs et pot anar des del 40 o el 50 i pico per cent dintre de tota aquesta petjada global. Vol dir que és un problema molt, molt gruixut. Val? Si estem en un planeta, diguem-ne, finit, amb recursos finits, aleshores, clar, la solució de l'abastament energètic, doncs també, clar, és finit, no? I a mi això em preocupa, perquè no sé si s'ha plantejat, no he pogut estar totes les xerrades, que han estat molt interessants, però clar, un vector molt important és també el decreixement energètic. És a dir, estem pensant tota l'estona, segurament, amb tota una producció energètica, amb el sistema de vida i model de vida que tenim ara. Aleshores, què passa quan se'ns està dient que, bueno,
si continuem creixent econòmicament el 2 o el 3%, perquè bueno, el sistema funcioni, doncs com afectarà això amb el tema del consum energètic? Lògicament l'afectarà molt. Llavors a mi em preocupa de dir, ostres, tindrem la capacitat, les renovables tindran aquesta capacitat de vestir d'aquesta demanda creixent energètica, perquè clar, no només és electricitat, sinó hi ha altres, o sigui, tot el model energètic, diguem-ne, un transatlàntic, jo no sé si pot funcionar amb bateries elèctriques, no? Vull dir, tenim un sistema de vida i un sistema tot el, no? Que està basat en diferents energies. I això és una escala molt gran, ho sé, però és un tema que és preocupant, no? I que entre tots col·lectivament doncs, l'hem de plantejar. I no perdre segurament l'escala dramàtica, no? Superior a la qual ens trobem. Era un apunt perquè crec que aquesta visió holística em sembla que l'hem de tornar a recuperar i situar-nos en aquest macroproblema, no per res. Una cosa que ens agrada molt pensar en tot. No? Vull una dir... de les característiques del sistema fòssil és que hem deslocalitzat l'impacte del lloc d'on es genera. Per tant, molt canvi climàtic i tot el que vulguem, però prendrem decisions dràstiques per un efecte que no és amb els ciutadans del nostre territori. Davant d'això hi ha el tema de, per exemple, l'afectació a la salut, de la combustió, de combustibles fòssils, que sí que té un impacte immediat amb el, permeteu-me, amb el votant, a l'hora de prendre decisions polítiques. Però clar, una de les avantatges de les renovables és la corresponsabilitat amb l'impacte de la generació d'energia, que ara el tenim totalment deslocalitzat. És a dir, no veiem l'impacte. I a més ens diuen que serà un impacte global i penses, bueno, al final, tampoc, per més que jo faci, tampoc el canviaré. Per tant, hi ha un aspecte sociològic o antropològic de veure, de fer-te corresponsable de l'impacte. Llavors, clar, tancar els ulls a aquest fet i pensar que l'energia és infinita i barata i no sé què, no sé com, et porta a un malbaratament de disseny per defecte, no? I aquest repte doncs, passa per una de les barreres potser socials més grans de la transició energètica. No? Per exemple, en els edificis no, tindrem el consum, o sigui, s'obligarà el consum pràcticament zero. Per tant, potser seria interessant en altres sectors econòmics també posar uns límits. Val? I perquè, bueno, per als límits que tenim, que hem d'assumir. No? Llavors, no només afectar els edificis, sinó altres sectors, també potser seria una cosa a posar sobre la taula. Ja sé que és molt complicat i hi ha moltes resistències, però és, bueno, és una necessitat que hem d'assumir com a humanitat. No? I això de l'autoconsum compartit és molt interessant. Vull dir que quan més proper sigui la producció i el consum, crec que hem d'anar per aquí. En Pep demanava, l'últim cap de setmana de desembre em vam convidar a Vitoria, a Recaleor, a parlar del que estàvem fent, a explicar el que estàvem fent a Catalunya sobre transició energètica, així que et devien xiular les oïdes. Allà és on hi ha més ocupes d'Espanya, n'hi ha 130 vivint junts amb uns edificis dels anys 50 previstos per immigrants que tenien que treballar a Heracli o Fournier i la gran indústria basca. Ho van ocupar fa 4 anys. Al maig del 17, Iberdrola amb les xanxes els hi van arrencar els cables i es van quedar allà sense llum. Aleshores, clar, jo vaig anar a aprendre que cony és la transició energètica, però amb una nevada, un fred, perquè la potència té la seva gràcia, l'energia està bé, però la potència és la que dona caloret al vespre i tal. I la seva paraula, els hi vaig dir, la paraula que més esteu fent servir és precarietat. És allò que bé, una vida, ells tenen 75 quilowatts de plaques solars, que en principi els hi donen per viure, però paraula, doncs, viure amb el cicle solar, serveis compartits, neveres, congeladors, rentadora en un lloc, els pisos només carregar el mòbil i adaptar-se, bueno, tornar ma mare, nosaltres som del Pallars, doncs com vivia ma mare sense amb llum d'oli i depenent del cicle solar i tenir un petit generador de 25 kWh, els més puristes el volen aturar i els altres volen que allò funcioni tot el dia, xuclant gasoil perquè és que fa falta encendre llums i fer coses. Per tant,
la transició energètica només a renovables, home, hi ha un canvi social, canvi de sistema de producció, vull dir, té una complexitat. Vull dir, la necessitat t'ho fa, diguem, és el que hi ha, però planificat, home, és complicat. Perdoneu, Pep, que havies demanat. Sí, jo volia seguir amb la reflexió que feia la Fidela sobre, he sentit que parlava de creixement energètic. Jo crec que el decreixement està molt bé aplicar-lo a l'economia fòssil, perquè hem de decreixer amb cremar materials fòssils i els hem d'abandonar. Però aplicar aquest concepte a les energies renovables no té cap mena de sentit. No té cap mena de sentit perquè sobre a casa meva cauen uns quantitats de quilowatts hora a l'any que els aprofito o no els aprofito. Però hi són. Per tant, si els aprofito, en trec una part, però degrado i tornen a cap a fora, vol dir que no fa malbé res, per tant no tinc de decreixer res amb renovables. L'única limitació que tenen les renovables és que les capes altes de l'atmosfera hi entra per metro quadrat la constant solar. I aquesta és la limitació. La societat ens hem d'acostumar a fer activitats que no superin la quantitat d'energia que rebem socialment, perquè si no ens estem posant en una via del col·lapse. Però aplicar el concepte de decreixement a les energies renovables és un absurd, no té cap mena de sentit. L'hem d'aplicar a la economia fòssil, perquè l'economia fòssil ens ha portat un miratge, el miratge de que identifiquem energia amb petroli, amb carbó, amb gas natural, i això no és energia, perdoni. Només és energia quan ho cremem. Si no ho cremem, no és energia. I l'economia fòssil ens ha portat en aquesta perversió del llenguatge. Llavors, si apliquem el decreixement, apliquem-lo, però correctament, a l'economia fòssil, no a l'economia renovable. Ah, i un petit, lligant amb el Francesc, allò que deia del dret al sol. Està molt bé regular el dret al sol, però jo us explicaré l'experiència de la primera ciutat del món que el va regular, que va ser una ciutat universitària de Califòrnia, la qual vaig tenir l'honor de conèixer la persona que va promoure l'ordenança per fer-ho, que justament era per aprofitar els anys 90, aprofitar el sol dels edificis. Era per posar tant tèrmica com fotovoltaica, però sabeu en què es va convertir? En que la gent tallava els arbres, perquè feien ombra. Per tant, anem al tanto. D'acord, el dret al sol, però de com ho fem, que no permeti que per tenir el dret al sol tallem els arbres, per tenir sol. I us explicaré una experiència personal. Quan vaig canviar de casa l'any 84 a Barcelona, vaig usar plaques solars tèrmiques. Una planta baixa, horta. No hi havia arbres al carrer, si no tenia problema, tenia forces hores de sol, i tenia davant una escola d'una planta, no de dues. No em privava el sol. Van començar, l'escola va augmentar una planta i em va treure hores de sol. Van plantar arbres al carrer. Primer els van plantar tots iguals i eren petitets i no passava res. Se'n va morir un just al de davant de casa meva i n'han plantat un que s'ha fet monstruós i em priva hores de sol. Jo vaig ser primer aprofitant el sol, per tant hauria de dir a l'Ajuntament que em tragués aquest arbre. Els hi he escrit cartes però no em contesten. No, determinades actuacions en el camp de l'estalvi i de l'eficiència energètica segur que no es faran, per exemple, a nivell industrial. Hi ha moltes indústries, estic pensant en una química de Tarragona, que fa poc li vaig dir al director quantes actuacions podries fer i les tens al calaix i no et deixa el Consell d'Administració. I em va dir unes quantes, perquè no hi ha suficient retorn. Per tant, algunes d'aquestes ja sabem que no les faran. No? Una altra cosa és l'administració pública, perquè jo crec que el concepte de retorn en l'administració pública, quan estem parlant
en un camp tan innovador com aquest i que afecta directament la salut, a veure si incorporem el vector salut també aquí, llavors sí que té retorn, i un retorn extraordinari. Per tant, jo demano que la gent a les universitats, quan ensenyin això, els retorns i totes aquestes qüestions, també diguin als economistes i als enginyers i a tothom que ha d'incorporar també això. Jo no sé, a lo millor no és quantificable, però jo sé que a l'àrea metropolitana de Barcelona cada any hi ha 3.400 morts prematures per la contaminació atmosfèrica, i surt als diaris cada any, perquè la senyora alcaldessa i tots els alcaldes ho han anat dient cada any. Surt petit, perquè interessen més altres notícies. Però, per tant, aquests vectors jo crec que els hauríem d'incorporar. I en el cas de la promoció de l'energia renovable, l'administració pública no té perdó. Ajuntaments, generalitats, ports, aeroports, etcètera, etcètera, ja haurien d'estar, però en plans d'aquells que cada dia estiguessin veient actuacions. Perquè aquí sí que han de donar exemple i algú ha de liderar tot això. I si no ho lidera l'administració pública, la gent no ho farà. I tot i així, feina rai. Val a dir que tenim aquí l'assumpte i ella fa... El tema salut el va incorporar al seu credo fa temps. I se'n van tornar els cabells blancs. La pressió que vaig tenir a l'altra banda. Vam ser en una presentació a Terrassa, amb un tema, ja no recordo quin era el leitmotiv, però hi havia un doctor que tu l'has convidat també amb alguna ponència. Espectacular, el que ell, com va centrar en la sostenibilitat i la salut, però així en cru, una persona amb documents a nivell internacional que feia feredat, i pel que és de creixement i renovables, per Nadal vam visitar en Francesc Sureda a Marroig, i ell ho té superclar, els que el conegueu, diu, un microones de 1.000 watts, cap problema, porten 1.000 watts en plaques. No té cap problema en tenir un microones de 1.000 watts, però sempre s'ha d'equilibrar i sempre ha de ser sostenible. Per tant, endavant. Alguna coseta més? Queda... Només una reflexió. El que comentàveu ara amb Xavier Sabater i tu del concepte aquest de l'aire que respirem i els morts que genera, aquest és un concepte que, com que dius que va sortint als diaris de tant en tant, ens sembla que ho sabem de fa molt temps. Escolta, jo el primer cop que vaig declarar un episodi de contaminació, que era el primer que es declarava a Catalunya, a la història de Catalunya, a part de que em va caure la cavalleria a sobre, ningú sabia de què estava parlant. Ningú. I vaig estar 4 anys declarant episodis sense que ningú sapigués de què estava parlant. Saps quin dia ho van saber quan va passar-ho del Dieselgate? Aquell dia la gent va dir, ah, però no parlaves de CO2. No. Bueno, tot això que sembla històric, mira, el Dieselgate es produeix el setembre del 2015, no és tan històric, del 2015. El primer episodi el declarem el març del 2011. Per tant, tot és molt nou. Només han passat 6 anys i ho tenim internalitzat. Estan venint coses, estan venint tecnologies d'aquestes que ens permetran... aprofitar l'energia solar quan no hi ha energia solar i ens la permetran emmagatzemar i ens permetran gestionar la xarxa. És a dir, que més que estalviar, és a dir, el concepte de nen tanca la llum, doncs que potser el que les dius, nen, apren a veure com funciona el comptador, apren a veure, posa't en el mòbil totes les dades que ens entren de consum, en quins moments està en aquest moment el preu de l'electricitat, perquè en funció del preu saps si estan entrant renovables o estan entrant gas o estan entrant carbó, no cal que t'ho diguin, ja ho veus pel preu. És aquí on hem d'anar a jugar, per aprofitar al màxim les renovables, perquè no se'ns escapi. Sí que estan parlant de moltes renovables, però jo ho deia aquest matí, però aquestes renovables necessitaran un recolzament, no sempre hi ha sol, no sempre hi ha vent, no va a gust del consumidor, va a gust del cel. Quan no hi siguin, hem de fer un xafarranxo d'infraestructures fòssils que costaran una fortuna, que funcionaran poc, o hem de començar a anar en sèrio amb totes les tecnologies de gestió de la demanda que són la propietat del ciutadà. Aquí tenim allò que dèiem bateries, i tens vehicles elèctrics, i tens calefacció amb termostats intel·ligents, tens tot aquest món aquí baix que no va de l'estalvi convencional d'apagar, perquè de res servirà que desconnectis el cotxe elèctric a les 12 del migdia si resulta que ens sobren els quilowatts hora que s'estan produint en aquell moment amb solar. El que hauràs de fer és gestionar en quin moment ho fas, no? Per aprofitar al màxim les renovables i que no entrin mai les fòssils. És un concepte totalment diferent d'estalviar. No és l'estalvi del tanc a la llum, sinó posem-ho quan l'energia que s'estigui utilitzant en aquell moment sigui la renovable.
i anar traslladant els consums de puesto, no? Aquest és el nou estalvi. Tant és així que jo mentalment sempre he posat com tres nivells, no? El 30, o sigui, un terç de renovable, dos terços i 100%. Fins a un terç, el sistema ho pot absorbir perfectament. Dos terços, ja comences a tenir una quantitat d'energia vertida, que és energia generada no utilitzada, tan important que et qüestiona les inversions. I tres terços és una bogeria amb els termes actuals de consum. Llavors, clar, fins al primer terç, que és el que hem viscut fins ara, la percepció de l'absorció per part del sistema d'aquesta energia d'origen renovable intermitent s'assumeix amb certa alegria. Tenim el CECRE i tot el tema aquest, però i a més amb un escenari de semi-illa energètica per les interconnexions que hi ha a nivell europeu. Clar, el 27% d'energies renovables primàries el 2030, que és l'objectiu a baix, el dalt aprovat pel Parlament Europeu és 35. Doncs el 27% implica que el sector elèctric tingui del 60 al 70% d'energia d'origen renovable. Això és una brutalitat, que és absorbible, però si no, com deia l'Assumpta, si no s'entra la flexibilitat per la part de la demanda, hi haurà una gran quantitat d'inversió feta que durant moltes hores estarà generant energia que no es consumeix i serà perduda. Per tant, els balanços i passar, i el següent salt tecnològic és dels dos terços als tres terços, avui en dia no estem preparats. Però que tampoc cal que ho estiguem avui, perquè no serà una cosa... Però clar, són, per mi mentalment sempre han sigut com tres passos totalment diferenciats. Ara hem viscut el primer terç en concepte península, malauradament no en clau catalana, és el tram fàcil, del primer al segon terç comencen les dificultats i és on es fa evident la necessitat de la gestió de la demanda, i el tercer tram, que encara no el visualitzem però que diguéssim està aquí, que podria ser 2030-2040, 2030-2050, la complexitat és brutal, inclús des d'un punt de vista de com mantenim la freqüència del sistema, o sigui, tot és generació elèctrica electrònica. No? Per tant, jo diria, hi ha en aquests tres nivells i com a mínim hauríem d'estar un terç. És a dir, això està per sota d'aquí no té perdó. I hauríem d'estar preparats per passar del primer terç al segon terç. I aquí és on entra la gestió de la demanda d'una manera massiva. Llavors, clar, serem capaços de fer tots els deures que no hem fet fins ara de manera accelerada a la propera dècada? No tenim per què pensar que no, però en tot cas no passarà per si sol. I llavors, és el repte que tenim. Hi ha uns deures que els vam fer, que era justament el que ens passa per alt, que aquest terç que s'ha incorporat a nivell de l'Estat espanyol, en paral·lel s'incorporava un terç de gas, que aquí a Catalunya va ser el que es va quedar pràcticament el 20% d'aquest gas que es va afegir. En 10 anys, Catalunya va implantar 4.000 megawatts de gas i en els mateixos anys 1.000 de solar, 1.000 d'eòlica. I en els anys que en Pep ha tramitat l'aerogenerador de Pujal, en els mateixos anys es va autoritzar Càstor. Una mena de magnituds d'anys, per tant, amb el gas sembla que en sabem més, anem més ràpid, anem més per feina. Aquests són hàndicaps que tenim aquí damunt la taula, i insisteixo, no ha passat res amb aquest terç d'integració renovable de la primera dècada, perquè vam fer un terç idèntic, em sembla que són 27.000 megawatts a cada banda, de renovables i de gas. Per si falla un, tinc l'altre, no? Més tot el que ha associat, que aquest matí ho deia, tot el que ha associat en aquests 27 gigawatts de gas. Clar, aquí hi ha no només els castors, aquí hi ha la regasificadora del Mosel, que tampoc ha entrat en funcionament, aquí hi ha tot un xafarranxo de gas tremendo, no? Que està al rebut, el tenim en el rebut. Tot això hi és, ja hi és, doncs fem alguna cosa, no?, amb tot això. Home, el que ens equivocaria més que la incorporació d'aquest segon terç renovable vingués acompanyat de lo mateix amb gas. Aquí és on l'error garrafal és poc, no? El que hem de fer ara és la gestió de la demanda. Però el que ens ve d'Europa, per cert, és gas, no és pas la gestió de la demanda el que ens ve d'Europa. Perdoneu, una intervenció. O sigui, hi ha aquest 20-30, aquest terç, però pensem que hi ha molt que va a alta tensió, que està injectant alta tensió, que és un... Bueno, el problema és
Nosaltres portem temps pensant què fer, quan fer-ho, quan comencen els problemes. Quan un 30% vagi a baixa tensió, allà tenim un marrón important que hem de començar a treballar ja. Perdona, tenies... Bueno, tinc només una coseta. Perdoneu, jo he de marxar per un tema personal. Vale. Un plaer haver estat aquí. Va, fer pregunta pel Pep. Mentre va pel camí. En relació a la proposta de què hem de fer, jo penso que sí, evidentment, doncs tots estem actius i disposats. La qüestió és que la velocitat en què farem i avançarem trobo que ve molt condicionada pel marc regulatori en el que estem vivint. No? Llavors, i en aquest sentit, també trobo que el mercat elèctric espanyol, doncs la unitat d'aquest mercat és també una qüestió sagrada en aquest país. Llavors, i no perquè estigui sota l'advocació d'algun sant, Pere o Pau, sinó perquè a darrere hi ha un pastís l'any 2017 de 42.000 milions d'euros. Xifra de negoci del sector. El que paguem i uns i altres cobren. I que d'aquest pastís, doncs, un 20% són impostos, aproximadament, és més perquè l'IVA ja tan sols és un 21%. Peatges i d'altres parts regulades és un aproximadament 50%. El producte, la mercaderia, els electrons, és el 30%. Esclar, trencar aquest pastís perquè estigui més ben repartit, doncs, evidentment, hi ha unes resistències doncs, que considerables i que tots coneixem. No? I que si es trencava aquesta unitat, si hi havia mercats locals i preus locals, com sí que és possible tècnicament de tenir una producció local, un consum també local, no hi ha per què patir tots un seguit de preus que ara doncs, estan absolutament regulats. No? I penso perdoneu que si una cosa, acaba, aniria que, més és que hi haurà un nen en un col·legi de Molins de Rei plorant perquè el seu papa no hi és. Quina és la pregunta? Sí, però és una pregunta que... Bé, vinga, va, arremenguem-nos. Digues que sí. Mira, només hi ha una llei a la que rebo obediència, que és la termodinàmica. La resta són per canviar. Per tant, doncs, si la llei que hi ha és injusta, doncs canviem-la. Molt bé, un plaer. No, jo només volia dir que ara quan parlem de què passarà quan entrem als dos terços, en algun moment hem sigut pioners en alguns temes energètics, desgraciadament en aquest tema de la penetració de les renovables en el mar no ho serem. I llavors està molt bé el que has presentat avui de comparar Espanya amb Califòrnia. És que ha quedat... I amb Alemanya. És renovable. Tenen el detall d'això, que hi ha altres països, Dinamarca i altres, que estan ja fent aquesta feina i hem d'estudiar-la molt bé per implantar aquí el bo que tingui cada un dels models que hi ha al món. I en aquest sentit no hem d'inventar la porra, no hem de fer la nostra manera, sinó estudiar-li molt bé el que hi ha. Gràcies. Aprofito la potència d'això connectat a xarxa. Teniu més preguntes? Hi ha alguna coseta més? Jo volia posar sobre la taula un parell de coses que no he sentit durant el congrés i que crec que tenen molta relació amb l'aplicament aquest del... Perdoneu, és que si funciona, penso que ho estan gravant. Vull dir que si funciona molt millor.
Doncs, que volia posar sobre la taula un parell de coses que no he sentit durant el Congrés i que crec que tenen bastanta relació amb això que s'ha parlat molt sobre aprofitar el territori per les renovables i això. Una seria amb l'energia solar, diguem, PVT, que seria les plaques híbrides que agafen tant tèrmica com fotovoltaica, que està com agafant força ara, i si bé no, diguem que una placa d'aquestes a nivell elèctric, ni a nivell elèctric ni a nivell tèrmic són igual d'eficients que si les tinguessis per separat, però que en comú si fas les dues doncs sortiria més eficient i per aprofitar el territori podria ser una opció per aprofitar-lo més bé, per exemple. I la segona seria, això que està agafant força també ara molta, de les plaques solars sobre aigua. Per exemple, al Japó ara s'està fent molt al costat dels ports, per exemple, tancar un tros i posar plaques solars sobre el mar, que a més es veu que són més eficients perquè està refrigerada automàticament per l'aigua i tots aquests temes. Vull dir, són un parell de conceptes que penso que poden ser interessants a nivell d'aprofitar el territori millor. Però, Manel? Sí. Ha dit placa. Sí, del que jo conec, el primer punt que deies de les plaques híbrides, sí que en algunes fires es va veient algun, no crec que estigui massa extès, o sigui, no acabo de veure aquest augment. Sí, sempre hi ha algun fabricant que ho planteja, nosaltres hem estudiat les característiques. Jo no l'acabo de veure massa interessant, primer perquè a nivell domèstic, amb una placa solar tèrmica, normalment ja cobrim un 60% de l'ACS, ja està en normativa. També perquè a nivell d'instal·lació trobo que s'oposen, o sigui, un necessita temperatures baixes i l'altre necessita temperatures elevades, un toques aigua, l'altre electricitat, llavors hibridar això ho trobo complexa. Els fabricants que ho fan, així com nosaltres, els clients els diem això, tenen la garantia de 25 anys, darrere hi ha uns fabricants potents que t'han de poder suportar aquestes garanties. Per tant, els grans fabricants no hi estan apostant, per això no tinc un producte que diguis, ostres, no puc oferir al client amb garanties, no, sincerament no ho he trobat. Per tant, de moment no ho veig, perquè normalment en fotovoltaica hem d'instal·lar a nivell domèstic 6-8 plaques fotovoltaiques. Passa al contrari, que moltes vegades s'està substituint la solar tèrmica per aerotèrmia o per termos elèctrics, perquè com que tens l'excedent fotovoltaic de dia, doncs ja no et cal la solar tèrmica. No? I per tant, no ho acabo de veure. El segon sí que crec que té un creixement important i com dius s'està fent a països i és aprofitar espais amb aigua doncs, que no s'utilitzen i basses que també s'afavoreix que no hi hagi evaporació, per tant jo crec que té molt de sentit i aquí sí que crec que hi ha un potencial de creixement important. Sí. Sí, volia només fer dos apunts. Respecte a això que dius d'aprofitar fer parcs flotants, això nosaltres aquí tenim moltes làmines d'aigua, com són els embassaments, que els podríem aprofitar perfectament bé. També hi ha un aprofitament molt important que se n'ha parlat últimament, que és una proposta que vaig fer jo, d'aprofitar les làmines d'aigua dels canals artificials. És un tema que s'hi ha parlat, hi ha hagut interès, hi ha hagut algun diputat que s'hi ha implicat en el tema i que sé que l'assumpte ha estat també implicada i se n'ha parlat i de moment s'ha quedat estancat. Només us comento que Índia està cobrint els canals artificials d'aigua, però ja els té en marxa, o sigui, les instal·lacions ja les ha posat en marxa. No? I això enllaça una miqueta amb dos apunts que us volia fer. Un és el tema que ha sortit, que va sortint veladament sempre, que és aquest tema del decreixement. Que en Pep ens ha explicat molt bé que, clar, no té sentit en quant a decreixer amb renovables. El decreixement no vindrà d'això i jo no m'agrada parlar de decreixement, m'agrada parlar de desenvolupament. És a dir, parlar de creixement i de decreixement és una cosa totalment ambigua. El que hem de parlar és de desenvolupament. Quan topem amb el desenvolupament, toparem amb el límit finit dels recursos materials, no de l'energia, perquè és inesgotable a escala humana l'energia renovable. Però els elements són finits, els materials que tenim i disposem són finits. I aquests són els que ens marcaran una miqueta el desenvolupament i no limitant-lo, sinó fixant com ha de ser aquest desenvolupament. Per exemple, tot el món que entrarem del reciclatge i del reaprofitament
ens obligarà a descentralitzar també les economies productives i la manufacturació de productes. Perquè si no els tenim en proximitat, no podem tancar el cercle de l'empresa d'economia circular, que és el que necessitem per desenvolupar-nos. No ens podem desenvolupar amb un creixement, amb una espiral. Ens hem de desenvolupar amb els cercles que tenim al nostre abast. Per tant, el que limitarà aquest tema de comportament social serà també el límit finit dels materials que tenim disponibles, que ens obligarà a desenvolupar-nos d'una altra manera. I volia fer un apunt respecte al tema que dèiem de que, clar, com és possible que parlem d'amortitzacions de 7 anys, 8 anys, 10 anys, fins i tot 15 anys, i no siguem capaços de tirar endavant. La indústria, diguéssim, per dir alguna cosa, o sigui, les empreses que es van dedicar a la generació de l'energia, sempre s'ha pensat en aquestes amortitzacions i ningú hi posava cap problema. Quan fèiem una central amb un aprofitament hidràulic, doncs no es pensava en una rentabilitat d'aquest tipus. Vull dir, tota la gent que s'hi ha posat en el sector s'ha posat en aquests terminis i no hi havia cap problema. Avui tampoc hi seria. El problema que hi ha és el marc jurídic. Aquest és el que limita el per què no engeguem. Necessitem un marc jurídic que ens mantingui, diguéssim, les possibilitats d'aquest funcionament. I per fer això només es requereix tenir un marc i un model. Aquests països que van una miqueta més endavant que nosaltres i que van millor, ho fan perquè han desenvolupat primer un marc, han fet un projecte. A vegades ens enriem perquè els alemans no van al cine, sinó han fet un projecte dos dies abans. No? Bueno, pues, ells això ho extrapolen a tot i els països que van una mica millor és perquè fan un pla. Llavors aquest pla permet un marc i dintre del marc unes regulacions jurídiques que permeten establir aquestes inversions i es tiren endavant i no hi ha cap problema. El problema que tenim a Espanya és que no fem mai marcs. Però i a vegades ens enriem de nosaltres mateixos, però vull dir, és que no fem marcs perquè en els pillos els interessa no fer marcs. És a dir, si fem un marc, qualsevol podem entrar a desenvolupar tot això que ens fa falta i a la velocitat que calgui. No ho fem perquè Espanya no fa marcs. I no fa marcs perquè el seu sistema social i polític afavoreix que no hi hagi marc. D'aquesta manera, el marc es va construint a mida de que li convé a una sèrie de persones determinades. Per tant, l'absència d'aquest projecte global ens està dificultant moltíssim que puguem tirar endavant aquestes instal·lacions. Per res més. Moltes gràcies. Hi havia una paraula demanada per allà baix. Jo voldria, no sé si és una pregunta o una reflexió de les dues coses, que s'ha parlat de gestió de la demanda, però no sé molt bé fins a, o sigui, a què es refereix. Jo de gestió de la demanda, el que conec és indicadors econòmics que reps en una aplicació del mòbil, per exemple, i tu decideixes si en aquest moment t'interessa fer una cosa o l'altra. O sigui, és molt car per fer encendre la rentadora, per exemple. I prefereixo esperar-me 3 hores que segurament baixarà el preu. O una cosa d'aquest estil de gestió de la demanda. És el que entenc ara, actualment, on hi ha més informes, crec que el projecte europeu que està participant està venint de l'Empower. Hi ha una universitat que està en temes d'aquest tipus de sistemes de mercat en indicadors econòmics per vendre i agregadors i tot això, he sentit. Llavors, en aquest sentit, jo crec que d'alguna manera surt el tema del decreixement perquè s'han de prendre decisions. Ara ens ho prenem molt fàcil i diem, ara arribo a casa, poso una rentadora i és tan normal i no pensem ni en els diners que costarà. Però a mi em fa la sensació que aquest preu serà tan alt que haurem de prendre decisions, no? O sigui, ha de ser molt radical, no hi haurà energia per tots, els preus pujaran tant que direm, llavors haurem de parar de fer coses i així és on entra el decreixement d'alguna manera. I això a nivell domèstic, bueno, potser ho pots fer, no? Dic, no poso la rentadora avui, la poso el dissabte, que segurament estarà més... Però
s'ha de tenir molt de coneixement per poder preveure la teva vida en relació a això. Però això és una cosa que, bueno, potser més o menys la pots gestionar, però a nivell societat hi ha sistemes que funcionen, que han de funcionar, no? Hem de prendre decisions com a societat, del sistema d'aigua que va tot, totes les bombes que hi ha, els sistemes de depuració, per exemple, el transport, què és el que s'ha de desendollar quan hi hagi poca energia, no? No sé si m'he explicat, però... Amb gestió de demanda, com que ens costava molt entendre uns quants elèctrics, vam fer venir agregadors europeus a primers de gener a casa nostra, estava en ell. Llavors vam veure el cas d'un suís que té 10.000 clients, que només treballa amb domèstics. Llavors jo tinc 10.000 clients amb agregació i sé que a tu et puc aparar la calefacció durant una hora i mitja entre tal hora i tal hora, i això està en el sistema, és tot sistema informàtic. I a l'altre li puc parar la caldera elèctrica. El transportista, quan té un problema de manca d'oferta o excés de demanda, m'envia a mi una instrucció i em diu: entre tal hora i tal hora necessito que desapareguin del sistema 12 megawatts de consum. I el meu sistema el que fa és aplicar. Llavors els agregadors es postulen, diuen, gestionar demanda és tan segur com generar. Fins ara, quan necessitàvem quelcom, engegàvem i generàvem. Doncs ara sabem que si reduïm la demanda, però d'una manera automàtica, doncs tenim la mateixa seguretat de que el sistema estarà en equilibri. Uns de francesos, ells el que ho feien al contrari, només ho feien amb sistemes industrials, sobre els que també intervenien directament sobre el sistema de producció. És a dir, amb ells el transportista francès li diu: dintre de 9 minuts, treballava amb una franja mínima de 9 minuts, dintre de 9 minuts necessito 53 megawatts fora durant 40 minuts. Doncs ells, sobre cimenteres, determinats processos, sobre banys galvànics, determinats processos, directament des del seu sistema alentien els sistemes de producció. I tenien d'altres que els havien d'avisar per correu electrònic 30 minuts abans perquè algú fes anar no sé quina palanca. Llavors, la gestió de la demanda existirà no quan jo digui no sé quina hora és, vaig a posar la rentadora. La gestió de demanda existirà quan jo no faci res, jo tingui un smart contract amb un blockchain i passin coses. Però comencen a passar coses d'uns acords que hem fet. A més, com a consumidor, per primera vegada cobraré del sistema elèctric, algú farà servir la meva bateria, entre tal... començaran a passar coses, que allò serà gestió de demanda de debò. I això ha de venir, diuen, i se'ns n'ha anat el Pep, que a Espanya abans de l'estiu hi haurà regulació d'agregador. A la que hi hagi regulació d'agregador i existeixin, començarem a veure coses que fins ara ens les hem tingut que imaginar. Veiem que hi ha països on ja estan passant i són molt potents. Vull dir, no tenir que generar en un moment determinada energia balancejant a base de controlar la demanda, doncs home, és molt potent. És el que és la gestió de la flexibilitat. Per la qual els distribuïdors necessitem smart grids. Bé, és un tot, O hi ha totes les peces de l'AUCA, això no quadra, No funcionarà. Els distribuïdors necessiteu smart grids, però els meus fills, els que tingueu aquí nanos de 18 anys cap amunt, necessiten feina, necessiten treballar. I ells saben fer aquestes coses, Amb ells no els hi expliquis moltes de les coses que hem parlat aquí. Però amb ells els explico, els dic, ells ja estan minant monedes estranyes en aquests moments. Algunes ja són monedes energètiques. A mi, per exemple, el meu fill, sense que jo li digui res, amb 18 anys, ja està minant el Solar Coin. Dius, home, què estàs fent? Sí, senyors. Minant el Solar Coin. Clar, dius, ells saben fer això, Això que ens sona tan estrany és pel que ells s'han estat preparant amb la seva formació. Per tant, home, el que hauríem d'intentar és que l'energia vagi cap allò que saben fer les noves generacions que s'incorporen al mercat laboral, no cap a les que se'n van. Per tant, quan es parla de learning machines, d'Internet of Things, de Big Data, quan es parla de tot això, estem parlant d'aquesta part de gestió de la demanda. Per tant, aquest és el futur, no? Dius, un futur que per cert no és gaire llunyà, Passa que cal encarrilar cap allà els objectius. Si els encarrilem cap a aquelles infraestructures que funcionaran poc, que seran grosses, que seran centralitzades en combustibles fòssils, no anirem cap al mateix lloc.
Per tant, aquí és on encarrilem. Fixa't que la banda aquesta més tecnològica és eficiència. Eficiència per utilitzar al màxim les energies renovables, per aprofitar-les al màxim. És estalvi en el convencional de tancar el llum? No. Però en realitat fa molt més l'altre. Per això us deia que potser el nen, més que ensenyar-li a tancar el llum, el que li hem d'ensenyar és que en el seu telèfon, que perquè a partir dels 8 anys ja porten tots telèfon a sobre, que es descarregui l'aplicació del seu comptador. Això és el que li hem d'ensenyar i que entengui com funciona, no? I per cert, ho aprendrà molt més ràpid que tots nosaltres. I estalviarà molt més fent això que tancant el llum, que també està bé, però no oblidem això. No, però en realitat, tal com he entès, la figura de l'agregador està incloent, bueno, tenint una base de dades gegant de gent que diu no necessito això i ha pres una decisió de pots fer això que no passa res. I en alguns casos, o sigui, potser soc pessimista jo, i veig que no hi haurà prou generació renovable o no serà prou estable com per en algun moment que l'energia que hi hagi sigui tan baixa que molta estigui tot pràcticament aturat. Però veig que s'han de prendre decisions en algun nivell, encara que sigui, doncs, pots, la meva calefacció pot estar en lloc de 21 graus, pot estar a 19. No a aquest nivell, sinó a un nivell més extrem. I l'altre és que ja ho han indicat abans, que potser aquests grans sistemes de tecnologia tenen nivells de límits materials que hi ha estudis que estan fets ja i que diuen que potser no és possible mantenir el nivell de vida que tenim actualment. Bueno, jo, per donar una mica més d'optimisme, crec que si la figura de l'agregador i anem cap a aquestes smart grids i aquesta automatització i en el món digital, però com que jo vinc del hard, és a dir, jo veig que tota la cadena de valor se'n podrà aprofitar. És a dir, el món dels Schneider, dels Siemens, del Tirbutor, del Hager, del Simon, de tots aquests amb mitja, amb baixa tensió, amb automatització, amb interruptors automàtics, quadros intel·ligents, tot això. I això porta enginyeries que realment hauran de fer els projectes d'integració. Això venen llavors els quadristes, els instal·ladors, tota la cadena i després els dels equips que hi hauran. És que aquí jo me poso nerviosa a vegades i gràcies que estigueu els d'Estabanell perquè hi ha almenys també una representació de les distribuïdores, perquè si no me penso a vegades, escolta, que aquí som uns grups de persones, tots amb experiència, amb molt poder, però clar, si no surt d'aquestes parets, no? I crec que hi ha molts fabricants d'equipament i de la cadena de valor que s'hi apuntaran aquí perquè ho estan parlant, venent a nivell de la indústria o a nivell de l'smart building o tal, però també, en el fons, encara hi ha molt quadro elèctric, cabines de mitja, de baix i tal, a part del que és la part d'automatització de la xarxa, però hi ha molt de quadro estàtic que ha de ser dinàmic i llavors sí que lligarà perquè aquests joves puguin parlar amb el mòbil, però aquesta intel·ligència, aquesta digitalització s'ha de plasmar amb hardware i amb coure i amb tot, i llavors necessitem tota aquesta gent i d'una manera o una altra crec que aquest congrés, si els poguéssim fer venir, a més, també en el moment que la legislació o les coses s'hi posen a favor, el podríem fer explotar molt més, perquè ells tenen molta potència d'arribar al mercat i a través del... Bueno, ho hem dit també amb el pacte de la transició energètica o la taula per comunicar això amb tots els actors. No? Simplement, és que me'n vull anar content d'aquí i hi ha moments que ens patim, no? Perquè aquesta transició serà molt dura, però és una oportunitat de molt de negoci si la canalitzem en positiu. I tant, és extraordinari, extraordinari. És impressionant l'oportunitat que hi ha. Sí. El nostre cervell va néixer al segle XX i està aquí anclat al segle XX, que no hi ha manera que entengui-ho del segle XXI. Esclar. Aquest és el problema. És un parc complicat, aquest és un parc complicat, home. Deixa'm que faci un parèntesi per donar-te més ànims. Surt sempre el problema aquest que ens falta potència. Bueno, i a més ens sobrarà energia, i ens anem a posar-la. Bueno, doncs jo només volia fer un apunt. És a dir,
la gestionarem bé, la farem anar bé i hi haurà moments on tindrem que fabricar-ne de més. Perquè aquesta de més la posarem en l'hidrogen, que és el muscle de potència de la nova era. I per tant, no tenim aquest problema. No tenim. Anem avançant perquè el solucionarem, perquè el tenim solucionat. Gràcies. Alguna notícia més positiva? Compte, eh? Ja, jo volia fer una reflexió. He aguantat tot l'espai amb molta atenció. Ja, la meva reflexió ve des dels conceptes generals que ens expliquen i ens bombardegen constantment des de la cimera de París, des del desenvolupament sostenible, que tenim molta pressa, que hem de descarbonitzar l'economia i el sistema d'una forma radical i molt de pressa perquè si no aixirem a temps. L'energia és una part important per la descarbonització. No? Però sí que us puc dir, i això, temps podem parlar, res d'això es podrà fer i amb la velocitat que es necessita si no es fa a través de models de negoci. Si no entenem el carboni com un recurs que el podem agafar i aprofitar-nos i que ens faci diners. Si podem girar això, pot anar molt de pressa, perquè si descarbonitzar un negoci, tothom vol fer negoci. Ara, si descarbonitzar, hem d'anar a buscar diners, 10.000 milions d'euros, amb els quals no li podem donar un recurs, un rendiment, no ho tindrem, no ho tindrem i molt menys amb la velocitat que ens hi hem fet. Per tant, la meva reflexió. Només aconseguirem els objectius de desenvolupament sostenible de la cimera de París si sabem fer el nou model amb models de negoci constant. Us heu quedat a gust o ja? Dos hores, pràcticament. Jo és que penso que heu parlat quasi bé tots, quasi bé... Per nosaltres penso que està tot dit, debatut. Em sembla que ha estat força interessant per la varietat de ponents i de visions i les aportacions que heu fet han sigut interessants i de tota mena. Per tant, Quim, anem a berenar. Sí o no? Estava previst. Vinga, moltes gràcies. Gràcies.